Les roques metamòrfiques. Les roques metamòrfiques es formen a partir de la transformació de qualsevol mena de roca, ja sigui sedimentària, ígnia o una altra roca metamòrfica, a causa dels efectes de grans pressions i temperatures. Aquest procés se l'anomena metamorfisme. Les roques que es troben a una certa profunditat de l'escorça terrestre han de suportar la pressió exercida sobre les que es troben a la part superior. A més, si aquestes roques són a prop del magma, també estan sotmeses a temperatures altes. Tot això pot provocar canvis en els minerals que formen una roca i acaben produint una roca nova. Hi ha dos tipus de metamorfisme: el metamorfisme de contacte i el metamorfisme regional. 1. Metamorfisme de contacte. És produït per les altes temperatures que es produeixen a les zones properes als magmes, de manera que les roques s'escalfen molt i es transformen. 2. Metamorfisme regional. Es produeix a les vores destructives de les plaques tectòniques, on les temperatures i les pressions són molt elevades. Són típics de llocs amb molts terratrèmols. Moltes roques metamòrfiques presenten, a més, foliacions o línies formades per efecte de la pressió. Finalment, les roques metamòrfiques més conegudes són les pissarres, que es formen a partir de les argiles, el gneis, que es forma a partir del granit, i el marbre, que es forma a partir de roques calcàries.